El de Balmes, entre el d'Aragó i la Gran Via, és un dels 65 trams de carrer de tota la ciutat que s'inclouen en el Pla de Millora Integral de l'Espai Públic, en què s'hi actuarà per millorar-ne el paviment, amb nou asfalt, es renovaran voreres, clavegueres i el parc d'enllumenat amb adequació lluminosa i es plantaran nous arbres, uns 600 a tota la ciutat. Són actuacions que s'inclouen en el Pla de Millora Integral de l'Espai Públic de Barcelona per al període 2013-2015 i que això sí arribarà a tots i cadascun dels districtes. Són actuacions integrals en profunditat que el que es tracta és que vagin coordinades també per una qüestió d'eficiència i de propi estalvi. Aquest pla s'aprovarà inicialment el mes vinent. És una inversió de 45 milions d'euros que es gastaran des del mes de novembre d'aquest any fins al final del mandat. Les millores en la regeneració urbana barcelonina també contemplen fins a 13 espais verds com aquest, el de la plaça Duc de Medinaceli a Ciutat Vella, que es renovarà. I és que en l'actual context econòmic aquest paquet inversor és una nova aposta de l'Ajuntament, en definitiva, per al benestar ciutadà i per generar activitat econòmica.